Argentona, província de Barcelona, comarca Maresme, població 12.536 habitants. Destacat, situada entre la serralada litoral i el mar, la població d'Argentona conserva un destacat llegat arquitectònic de l'època modernista, com la mateixa casa d'estiueig de l'arquitecte Josep Puig i Cadafalch, a la plaça de Vendra. O la Casa Garí, una antiga masia catalana transformada en palau. A més de cases senyorials i palauets, passejant pel seu nucli antic, descobrim el Museu del Càntir, referent en la seva categoria. I màxim exponent de la tradició terrissaire d'una vila amb un ric entorn natural, ple de torrents i rieres, i on destaca l'emblemàtic paratge de la Font Picant. Imprescindible. Fer una excursió al Castell de Borriac. Assistir a la Festa del Càntir i a la fira que s'hi celebra. Visitar les cases modernistes, en especial la de Puig i Cadafalch. Anar a la Font Picant. Festa Major, primera setmana d'agost en honor al seu patró Sant Domènec.